vídeo serà molt curt perquè només faré tapping i scratching amb aquest objecte i amb la meva veu. Abans de res, m'agradaria felicitar a totes les mares, a totes les mares, perquè tot i que el dia d'avui sigui molt especial per a elles i tots nosaltres les hem de felicitar, penso personalment que cada dia és el dia de la mare i com a tal, cada dia s'ha de donar gràcies per tenir-les, per cuidar de nosaltres, per tot el que fan i aguanten cada dia per nosaltres, per educar-nos, per cuidar-nos, per tot. Bé, ara començaré a fer servir l'objecte que us tinc preparats a tots i espero que us relaxi molt. Com podeu veure, és una orquídea i és el ram de flors que li hem regalat a mi mare pel dia de la mare. Faré sorolls amb les fulles i amb les flors, també amb aquests pals que aguanten la flor. I espero que us relaxeu molt.